Me encantan las plásticas que no pueden ni mover la cara. Shout out Carmen Lomana, nos ponemos extensiones, uñas, pestañas y las tetas. Si nos llevan a la piscina en la primera cita, no ponemos waterproof. Lástima que la Diki no puedan lucir tan diva. Nosotras solo somos falsas por fuera. Larga vida a la Mai fundadora. ¡Ai, Chames! Hola! M'heu pillat aquí fent els meus rezos, els meus cànticos a la madre fundadora para que me vagi bé la vida i a totes vosaltres també. Que fort! Ha passat més d'un any de l'últim podcast, podeu veure una mica de canvis. I, bueno, les que sou podcasteres tradicionals, abans de res, l'àudio suposo que todo perfecto, todo correcto, i les que esteu obsessionades vives en lo vídeo com jo, pues bueno, estos primers episodis, pues anirem mirant la llum, anirem mirant com anar quadrant tot, perquè seguixo igual de precària, fent-ho tot per 0 euros i denunciada i acabada. Ai, que fort. És que realment ha passat un munt de temps, més d'un any de l'últim episodi. I, bueno, si m'heu anat seguint a les xarxes, a Instagram sobretot, pues, haureu anat veient com he desenvolupat bueno, una sèrie de vídeos per a que veiguéssiu que no estic morta ni de parranda, estic dissociada viva, però que segueixo viva almenys, ho heu anat puguent veure, però hi han coses que no vos he contat a totes així públicament. I, bueno, abans de res, vos vull contar una mica per què vaig desaparèixer i per què vaig acabar en tot de forma tan abrupta. Per a les que no ho sabeu, fiquem-nos en context. L'últim episodi que vaig publicar va ser el 2 de juny i el 8 de juny se va fer la tercera edició del Unicorns Pride de Roquetes. Jo vaig assistir al Pride en les meues xames, en les meues amigues, i, bueno, va haver un punt de la tarda en què vaig rebre un missatge de Matia dient algo d'una sapa, no sé què, d'un podcast, un vídeo, i el cul se me va fer així, així de petit, ja me vaig cagar viva, perquè, clar, tot això del podcast i tal, doncs ja ho faig aquí per dissociar entre les meues amigues i gent desconeguda però afina en este mundillo, i ho faig amagades de la família perquè no entenen la vibra, o hi ha gent que sí, però en general no m'agrada compartir coses en la família, per les famílies desestructurades. I a mi me va provocar molta angoixa, molta ansietat, perquè va ser com, hòsties, ara ho sabran que tinc este podcast, que dic barbaritats, no sé què. Vale, perdoneu que estic aquí dissociada en lo guió, que m'he apuntat certes coses per no perdre'm. Jo me vaig quedar dissociada, xupito cada vegada que digui esta paraula, perquè resulta que durant uns dies certa persona que vaig parlar a la primera temporada se va dedicar a parlar en tothom, menys en mi, i d'un gra d'arena podríem dir-li que seria parlar en mi cara a cara o WhatsApp a WhatsApp, discutir el conflicte, jo borro lo que sigui perquè com sóc una puta cagada i no m'agrada el conflicte, jo faig lo que sigui per evitar-ho, parlant cara a cara solucionem les coses, com estava dient, se va dedicar a parlar en tothom menys en mi. Llavors, clar, d'una cosa que s'hagués pogut quedar en petit comitè, la roda va anar girant, girant, girant i se va fer molt gran, molt gorda. Ai, vaig a hidratar-me, xames, que el xisme este me té... Total. En comptes de ser una persona madura, al escampar este drama per detrás i fer una bola, la situació va arribar a que ma mare se va enterar, la gent d'aquí al poble se va enterar, no sé què,
i també moltes coses. I bueno, ja sabeu, coses de pobles petits. A mi que no m'agrada relacionar-me amb ningú, no parlar-me amb ningú, doncs de repent tothom que, bueno, dient-li a ma mare, ai, que ton fill no sé què, me van enviar el link del meu propi vídeo, que ho borrés, això m'ho va dir ma mare. Molta angoixa social, molta angoixa de tot, va ser realment que volia desaparèixer i com fan los avestrussos, cantar en el cap baix, suposo que són els avestrussos, si no l'animal que sigui, que enfonsen el seu cap, doncs jo volia fer això, desaparèixer, obviar tot el soroll i el rebombori que s'estava provocant i no saber res de ningú. Tot això me va afectar en altres àmbits, en altres coses, perquè jo estava al superior de màrqueting i havia de fer les pràctiques d'este moment clau, no? Quan fas un superior, este punt decisiu en què has de buscar-te un lloc en fer pràctiques perquè dius, pues mira, si los hi agrado me quedo, si no, pues experiència que tinc, si és un lloc guai millor, no sé què, total. Jo havia de fer pràctiques a un lloc i se van cancel·lar degut a això. La persona en qüestió que se va queixar i va generar tant de rebombori que no la jutjo per haver-se queixat d'algo que t'afecta i te fa mal, és normal, però bueno, me remito a lo que he dit al principi. S'hagués solucionat millor i abans parlant-ho WhatsApp a WhatsApp o cara a cara i ja està. Però bueno, com esta persona tenia amistats i contactes al lloc on jo havia de fer pràctiques, pues la jefa volia tindre una reunió amb mi. De fet, vaig començar començar. De fet, no vaig arribar a començar mai, perquè quan havia de començar me va dir no, espera, ja t'avisarem. Llavors van passar uns dies, me van dir vine, però presenta't aquí perquè la jefa vol parlar amb tu. Bàsicament me va dir la jefa que havia creuat una línia vermella per la ideologia que tenien allí, per la ideologia de l'empresa, podríem dir, i que de insultar algú i tot este rotllo, no ideologia de política en este cas, política moral, podríem dir-li, i pues, que havia creuat una línia vermella per a ells i que havia de redactar un correu, un correu, perquè li volia que li enviés per e-mail, retractant-me dels comentaris que jo havia fet i demanant disculpes. Total que, havia de dir que això me va dir explícitament demanar disculpes, retracta no sé què, i que havia de posar que no es repetiria mai més este tipus de comentaris i que, perquè jo havia de fer coses de xarxes socials per a esta empresa, que no és una empresa, però diguem-li empresa. Havia de fer coses per a les seues xarxes socials, sortint jo els vídeos, i claro, no se volien relacionar amb això i tot este rotllo. Total, que després d'uns dies pensant-ho, li vaig comentar a diversa gent del meu entorn. Al final, la decisió més sàvia, que va ser molt random, va ser molt dura, va ser molt... perquè m'està passant això. Al final, la decisió més sàvia que hagués pogut fer va ser la correcta, la que vaig fer. I és que en comptes d'un correu de renúncia... spoiler! En comptes d'un correu de demanant disculpes, vaig fer un correu de renúncia. Yes, vaig renunciar a les pràctiques, però de fet molt currat el correu, en plan, tenia com a 3, 4 o 5 paràgrafs, cada paràgraf contant coses de la llibertat d'expressió, que jo no m'havien de coartar la llibertat d'expressió, no sé quantos, no sé quintos, me van ajudar a escriure-ho,
No ho diré. El cas és que va ser un correu molt currat, passat per diverses mans expertes, y lo vaig enviar. Y la señora, con su toto de loca, perra, pon la boca, con su toto de loca me va escriure: bon dia, ok, merci, envia. Dius, tia, o sea, jo aquí ratllada viva durant un munt de dies fent un puto correu que s'ha d'enmarcar a la millor galeria d'art del món i me dius bon dia, ok, merci. Sincerament millor, perquè no volia enfrontar-me a més drames. Imagineu-vos que m'hagués dit, jo què sé, i hagués de contestar tornant a reunir a mi séquito. Què contestem? Bé, meu. Total, bueno, tinc contactes que me van informar de que esta senyora realment volia la carta, perquè clar, ella me va dir, és que jo vull que m'envies este correu per ensenyar-lo als directors superiors, rotllo per assegurar-se i tindre una prova de que tu no faràs més això, no sé què. I tinc un contacte que em va dir que estos directors superiors no existeixen perquè els directors d'aquella empresa són bàsicament ella i el seu home. Vull dir, si volia ensenyar-li alguna ho podia fer mentre feia el sopar aquella mateixa nit, sabeu? Vull dir, una mica va ser exercir pressió per tindre una prova i, més que res, jo suposo que enviar-li a la persona susodicha que va crear. Bueno, és que tampoc li vull tirar la merda ara, en plan, ella va crear este conflicte. No, simplement, pues, malentinguts lingüístics dins del seu malentès lingüístic, queixant-se i creant este rebombori, pues, hem acabat aquí. Una cosa que he pensat durant este temps i que a vegades m'ha atormentat és que, clar, jo sóc la cara visible, podríem dir, però en relació a aquell podcast, també, realment van llaure queixes d'altres persones i m'han atribuït coses que jo no he dit, tot s'ha de dir, vull dir, jo aquell era un episodi que no estava fent tot sol i hi ha gent que m'ha tractat i s'ha referit a mi d'una forma pues, més frívola, podríem dir un tant passivo-agressiva, ficant paraules a la meva boca quan jo no les vaig dir a l'altra persona. I llavors suposo que és una mica com... No sé, me toca el cony. Me va tocar molt el cony, això. També, rotllo, vale, jo accepto que he dit coses que et puguen sentar malament, però és que si jo no les he dit, senyora, per què m'estàs... per què m'estàs tractant aquí com si, jo què sé, com si hagués secuestrat el teu gos, jo què sé, per favor, un tranquimacín o un diazepam o algo, para quedarnos totes tranquiles una mica. Però bueno, després los joves som los de la generació de vidre i los grans són la generació de porcelana, que vaya tela també. Van de madurs, emocionals, gent correcta, gent fina i també se prenen les coses molt a pit en seguida i se calenten i la porcelana també se trenca, guapa. Tot té un límit. Però bueno, com tenia moltes seqüeles i conseqüències que suportar de tot allò, me va fer molta mandra tornar al podcast perquè no volia més shows i me volia tocar el parrus perquè vaig... Toca't el parrus, millor dit, perquè vaig tindre un altre conflicte. Però te'l deixo per a una pròxima setmana. Jo aquí llançada a contar tot el té, trencant el meu guió. Però no, pas a pas, anem a tornar en calma, perquè també entre estos xismes que tinc que me van saturar, ja venia saturada jo de la primera temporada, que vaig entrar en una roda de consum, ho vaig dir moltíssim, ja ho sabreu, no me vull fer pesada de nou en este tema, però sí,
piano, piano, piano. No ho contéssim tot a la primera. Ai, gràcies a les que seguiu donant suport, però este últim tram de... no, a partir de l'estiu passat, sobretot, també m'ha anat bé este descans total del podcast, pues per conèixer-me, lo que sigui que significa això, és estar placentada. Quan vols quedar de filosòfica, ai sí, m'he pres este temps per descansar, reconnectar, no sé què. Però sí, una mica, més que res, conèixer gent nova que m'ha aportat coses per a valorar-me més i treballar i enfocar-me més. Bueno, spoiler, continuo procrastinant com si no hi hagués un demà, però en una nova xarxa de suport, les maricones a Instagram sou totes majíssimes i les mariliendres. I, bueno, al final, tota esta experiència que he anat tenint a poc de com ho monto, com ho faig, estes migajes d'afecte i suport que he rebut de la gent m'ha animat molt a sentir-me més confiat per tornar a este projecte. Vos estimo molt, xames. La sentimentalista de repent. I, bueno, és que literalment, si no fos perquè hi ha gent que realment li fa gràcia esta merda, és que no seguiria aquí si no hi hagués esta gent que a lo millor són 2 persones. Pues bueno, molt de valor i molt de soroll fan aquestes 2 persones que parlen coses bones i los que tiren hate fan encara més soroll. Però al cap dels temps pues, se callen perquè són unes radàcules i unes placentes que s'avorrixen i mira, quan troben algo nou per fer, ja passen a otro tema. I, bueno, pues com vos dia, ja la pròxima setmana... Ai, és que sento coses. M'estan amenaçant viva. Mira. És que tenia el peluche rascant-me la porta. Saluda les xames. No li agrada estar aquí a les cadires. Ai, bebé. Pues bueno... guarra. Pues bueno, xames, ja sabeu, he vingut per quedar-me no sé quant de temps, disfruteu lo que dure, lo que estic pensant és que a lo millor no seran setmanals los podcasts, sinó cada 2 setmanes, ja ho veurem. Paciència, el cas és que he tornat i si voleu que dure un temps, més que la primera temporada, o similar, doneu-me temps per gestionar tot això, ok? I no res, cuques, fins aquí mos despedim. Recordeu que se viene molt de xisme i moltes cosetes. Ah! Ciao!